Els clubs de lectura solen ser presencials, però t'has plantejat fer-los virtuals? Ara contem amb ferramentes digitals que ens permeten organitzar clubs de lectura amb persones que estan molt lluny de nosaltres. Tant Facebook com Instagram disposen de la funcionalitat d'emetre un vídeo en directe. Això vol dir que només amb un mòbil o amb un ordinador amb càmera pots moderar un club de lectura virtual on parlar a través del vídeo en directe i on els participants interactuen amb tu mitjançant els comentaris. Començaré explicant-te com emetre en directe a través de Facebook. Este és el mur de Facebook. Així és on fas publicacions. Per a emetre en directe has de polsar este botó, vídeo en directe. Pots posar-li un títol al vídeo o transmetre directament. Ara estic en directe i la resta d'usuaris i usuàries poden interactuar amb mi a través dels comentaris i respondre als temes que jo, com a moderadora del club, vaig proposant. Si vols que la interacció siga més personal, pots convidar els participants a unir-se al vídeo també. Hi ha dues maneres de fer que un dels assistents a l'emissió s'unisca en vídeo. La primera és convidar-lo tu. Ho faràs si prems este botó. El participant rebrà una notificació i decidirà si l'accepta o no l'accepta. La segona manera és que ell mateix demana entrar al vídeo. Aleshores rebràs la seva sol·licitud i si l'acceptes, els dos estareu emetent en directe alhora. Així el participant podrà parlar de la seva lectura no només a través dels comentaris, sinó també en vídeo. Quan acabe, pot desconnectar la seva càmera i pots convidar un altre participant a emetre amb tu. Quan l'emissió acabe, simplement has de polsar este botó. Pots deixar l'emissió guardada al teu mur de Facebook perquè, si algú s'ha perdut el directe, puga veure'l en diferit. A Instagram hi ha algunes diferències que cal tindre en compte, com ara que només pots emetre a través del mòbil i no de l'ordinador. Primer has d'entrar a l'aplicació i prémer esta icona. Així apareixen diverses opcions. Has de buscar la que s'anomena Live, és a dir, en directe. Una vegada estàs emetent i tens espectadors, pots convidar-los a estar en directe amb tu. Aleshores, prems esta icona de dues caretes i tries a qui vols enviar la invitació. Ells també poden enviar-te una sol·licitud i t'apareixerà d'esta manera. Podràs acceptar-la o rebutjar-la. Si acceptes, els dos apareixereu en pantalla partida i podreu parlar mentre la resta participa a través dels comentaris. Tal com passa a Facebook, el convidat pot abandonar l'emissió en qualsevol moment i una altra persona s'hi pot unir en el seu lloc. Ara pot semblar-te molta informació, però no et preocupes. Tot és qüestió de practicar-ho i de familiaritzar-te amb les aplicacions. Quan muntes el teu club de lectura, compta'ns-ho, que volem saber la teua experiència.